Girònia? Sí. Són imatges d'una voluntària intentant que un veler ancorat sobre Posidònia a Eivissa es mogui a una zona d'arena. Cada dia desenes de vaixells fondegen de manera incorrecta sobre les praderies. I per evitar els fondejos sobre Posidònia, una cinquantena de voluntaris treballen cada dia a Eivissa per informar els vaixells del mal que fan les àncores sobre aquesta planta marina. Són els guardians de la Posidònia. María José Estarellas en va ser la impulsora. Fa 3 anys, pel seu compte, va començar a informar els vaixells fondejats sobre Posidònia. Ara ja són 50 voluntaris que, amb l'ajuda d'una empresa de caiacs, recorren part de la costa per informar els capitans dels vaixells. Ens hem conegut gràcies a les xarxes socials i també moltes voltes a la platja, fent feina i fent voluntariat. La verdad que cuando ves que hay X barco fondeado malamente, que están haciendo un daño, sabes cuál es el daño que están haciendo. Y cuando terminas, ve como todo está bien posicionado, dice tú, pues la verdad que es agradecido. Els voluntaris han trobat aquest veler a Talamanca fondejat sobre Posidònia. Jo no vaig a Posidònia. Des de l'embarcació asseguren que són allà perquè fa vent i la voluntària els diu que poden anar al port, però ells no saben ni quant costa. Sota l'aigua, l'àncora està sobre la praderia. Lo que yo no entiendo es si tienen este tipo de velero, que cuesta muchísimo dinero el mantenimiento, porque no tienen dinero para pagar un amarre. Está toda la cadena, toda la que está en el fondo, hay varios prados de Posidonia y el ancla también está en Posidonia. Y está bastante alargada la cadena, es decir, que tiene muchísimos metros que está en toda la Posidonia. Y eso en cuanto empiecen a recoger, eso lo va a arrastrar todo. Els ocupants del veler al principi riuen i després marxen en una llanxa. Finalment, la pressió dels voluntaris aconsegueix que el veler tregui l'àncora i es mogui. Hay una gran diferencia del año pasado este año, la mayoría de las embarcaciones conocen, pero tristemente la reacción es igual de penible muchas veces, es decir, que no les da la gana de desplazarse. Els voluntaris reclamen al govern que aprovi el decret de la Posidònia i que es posin més mitjans per preservar el medi ambient.